El ple municipal de gener va tenir com a epicentre el projecte europeu de transició energètica a Vilabat, en acceptar la subvenció i els documents del partenariat i l'autorització a la Junta de Govern per aprovar els possibles canvis que es puguin donar. A més, es va aprovar l'expedient de modificació de crèdit per col·locar la subvenció dins dels crèdits extraordinaris. També en aquesta sessió es va acordar iniciar l'expedient de delimitació del terme municipal de Viladecans, donant compliment a la petició de la Generalitat per la delimitació del mapa general municipal i comarcal de Catalunya, i es van designar els membres de la comissió municipal que s'encarregarà de fer-ho. El primer ple de l'any també va comptar amb dues declaracions institucionals una sobre la campanya per acollir refugiats Casa Nostra és Casa vostra i una altra sobre el compliment de la sentència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea referent a les clàusules sol. Pel que fa al torn de control i fiscalització plenària només es va aprovar la moció d'Esquerra i PSC en favor del reconeixement del dret a votar als 16 anys. No van aconseguir prosperar les mocions d'iniciativa per declarar Viladecans ciutat amiga de la cultura vegana i vegetariana, ni la d'esquerra per la dinamització de les festes majors i la seva organització amb participació ciutadana.